les cambres de dalt. De tota la casa de mon tio Miquel, allò que més m'agradava eren les flors de les rajoles de les cambres de dalt, una flor en cadascuna rajola, i si miraves del replà de l'escala cap endins, era com quan havia de passar la processó per un carrer, i les dones del carrer escampaven per sobre l'empedrar dels costats i per sobre la terra del mig, ramellets de murta i ramellets de flors. I les rajoles de les flors estaven apegades al sol, sense ordre. Vull dir que al costat d'una flor groga venia un ramell verd, i una flor color de bacora, i un ramellet verd, i una flor vermella, i una altra de vermella també, com si l'enrajolador s'hagués embolicat amb tanta floreta i tant de color, però feia bonic. I després de la sembrada de flors de l'enrajolat, m'agradava el rellotge. Els que jo havia vist en les cases dels treballadors eren com unes caixetes de fusta negra i tenien pintades garlandes de colors. I entre les garlandes estava l'esfera de les hores, i dalt de l'esfera de les hores, al mig de tot, tenien una altra pintura, que sempre eren senyores i senyors de passeig o pastores i pastors festejant. I els rellotges, que semblaven una caixa de fusta, els penjaven de la paret, i de dins els eixia un embolic de cadenes daurades, i lligada a una punta de l'embolic, una peça pesant de coure farcida de ferro, i a l'altra punta del cordill daurat una segona peça de coure, també farcida de ferro, i el farciment era per tal que tinguessin més pes, perquè les peces eren els braços de moure la màquina de les hores. Tic, tac, i la màquina bategava com un cor. Tac, tic, tac, tic, tac. Els rellotges de les cases dels senyors rics eren un marc de fusta pintada de negre també, i aquest marc era molt ample i feia ones, i estava ple de trossets de nacre brillós. I al mig del marc, l'esfera blanca, amb els números de les hores en negre i les manetes, una més llarga, una altra més curta, daurades. I els trossets de nacre, escampats, semblaven estels que en compte de fer la volta del cel, feien la sembrada lluminosa del marc. I la veu d'aquells rellotges primers i la d'aquests era veu de rellotge, tan, tan, tan. Però el rellotge de mon tio Miquel no s'assemblava a cap. Era un quadre rectangular i prou gran, amb un marc de mig pam d'ample tot daurat, i dins del quadre hi havia una pintura d'un port amb bergantins, cigoletes i llaüts, tots al recer de l'escullera, i al darrere es veien casetes i una torre amb un rellotge, i quan aquests rellotges sonaven les hores, tots els barquets començaven a manejar-se com si es manejassen les ones de la mar de la pintura. I després se sentia una música, que era la seva veu, però que semblava la veu d'una caixeta de música, i com aquest rellotge no hi havia cap al poble. Sempre que pujava a les cambres de dalt, m'amelava mirant-lo tot. Els xicos que pujaven al mi també s'amelaven, i ells i jo plegats en silenci i aguardant que l'agulleta del rellotge de la torre arribés a qualsevol número. I volien que s'afanyés, però ella feia la seua, trigava i trigava, com totes les coses quan les desitgem força i mai no acaben d'arribar-li. Per un cop les desvoldries, agafar-les a les mans, i aleshores es fonen com grapats de fum o de boira. La cambra més gran era la sala de rebre i tenia un balcó ample i llarg. I el balcó estava com si estigués penjat per sobre l'arc del portal vell. I el dia de la festa major, com que havia de passar la processó cap al baluard per tal de prendre el camí del Calvari, li posaven un cobertor de domàs daurat.
amb un serrell de fils de cera daurada, fent dibuixos i calats, tot al voltant del cobertor. I a mi em semblava que això era com vestir el balcó amb el vestit de les festes. Car, els dies feiners, el balcó romania despullat, amb els ferros de la barana envellits i la fusta de les portes tancades, esquerdada, i la calç de la façana dels costats escofrollada pel sol. I això em semblava la nuesa del treball dels homes, perquè era la realitat de la vida, i allò altre era la disfressa brillant de fer bonic i d'amagar la realitat. El dia de la festa, la sala i el balcó s'omplien de senyores i senyors que petjaven les floretes de les ratxoles sense adonar-se'n i prenien coques fines i refrescs, i en sentir que ja venia pel cantó de tabernacle amb la imatge de Jesucrist crucificat preparaven els ciris. I el criat de Montió Miquel els encenia, i Toniqueta, la fadrina vella, portava les safates d'argent plenes de ramells de murta. Llavors tots s'oblidaven de les altres safates de les coques, i les senyores només de veure el Jesús somiquejaven un poc, i jo no.